Sí, l'última vegada que et vaig veure... Bueno, ja m'ho tocat una mica. El director de cor que va venir tant aquí, aquell anglès que va venir aquí molt temps. El Helmut. El Helmut José, i va resultar que... No, aquest és cronista. I resulta que un dia parlàvem i va resultar que feien els sonatges perquè tenim un cotxe i arriba com a estic molt contenta. Salzburg i el Bot i que ha fundat el centre per quan el va fundar ell es diu menys part. Ha estat la persona homenatjada, diguéssim, Esclar, una gran sorpresa, això per començar, perquè jo estava a casa tranquil·lament i un dia va venir Lluís Vilabarra i em va dir, t'haig de dir una cosa, diu que el jurat per unanimitat que hem establert Hombre,